d'Estudis Històrics i Polítics de l'Institut d'Estudis Andorrans. El meu nom és Oliver Vergés i avui m'agradaria parlar-vos una mica de la Carta Poble d'Andorra. La Carta Poble d'Andorra és un document medieval, teòricament elaborat al segle IX, que actualment es conserva a l'Arxiu Capitular d'Urgell, a la Seu d'Urgell. És un document molt interessant perquè sembla que explica la fundació d'Andorra i les concessions que va realitzar els emperadors carolingis Carlemany i el seu fill Lluís el Piadós als habitants de les valls d'Andorra d'aquell moment. Tradicionalment s'ha considerat el document fundacional d'Andorra i té com a particularitat que concedeix un seguit de prerrogatives als andorrans que són molt interessants des del seu punt de vista. D'una banda, el fet de no estar sotmesos a cap altre senyor que no sigui l'emperador, cosa que evitaria doncs, les arbitrarietats d'un feudalisme intens amb diverses capes socials que podrien imposar doncs, en els andorrans una situació d'arbitrarietats molt més grans. I, d'altra banda, i més important, el fet de només estar sotmesos a l'emperador implicava que els andorrans només havien de pagar la fiscalitat imperial, uns impostos que en la Carta Poble s'estipulen realment baixos i favorables als habitants de les valls d'Andorra. Bé, aquest document, com us deia, és considerat el document fundacional d'Andorra, però des de fa temps que molts historiadors han posat en qüestió l'originalitat d'aquest document. De fet, hi ha molts elements que ens permeten dubtar que aquest sigui un document autèntic i fins i tot que pugui ser una còpia mal feta d'un document original anterior. El cert és que, més aviat, sembla que ens trobem davant d'un document fals, d'un document elaborat amb el propòsit d'enganyar, que s'hauria elaborat en algun moment indeterminat de l'edat mitjana i que doncs, hauria jugat un paper important en la història d'Andorra, per bé que, malauradament, en sabem molt poc de la utilització que es podria haver fet d'aquest document en els segles medievals. Sabem que es tracta d'un document fals perquè doncs, hi ha un seguit d'elements que així ens ho vam pensar. D'una banda, elements de caràcter lingüístic, elements de caràcter històric que surten en el document, com per exemple que s'explica que primer els carolingis van conquerir la ciutat de Barcelona i després van conquerir el territori urgellenc, quan sabem que això va ser totalment al revés. Tenim alguns altres defectes de forma propis dels documents que no s'explica que un document carolingi, doncs, emanat de la cort carolingi pugui tenir aquests defectes de forma tan greus. Tindríem també altres elements més estranys, com ho serien les signatures, és a dir, la signatura de Carlemany i de Lluís el Piadós coincideix amb les seves signatures reals i que coneixem actualment, i un llarg etcètera d'elements doncs, que ara no hi podem entrar, però que en tot cas posem de manifest que no estem davant d'un document original i que tampoc no és una còpia d'un original, sinó que s'hauria fet, com us deia, amb el propòsit d'enganyar. El problema és que aquest document, tot i que sabem que va ser elaborat a l'edat mitjana, perquè el tipus de lletra, el tipus de pergamí que s'utilitza doncs, és propi d'aquest temps, malauradament no tenim notícia de la seva utilització en aquest període. Sí que, per contra, a l'època moderna, a partir del segle XVI i posterior, sí que sabem que aquest document doncs, va ser utilitzat per legitimar la situació d'Andorra entre dues monarquies com ho eren la francesa i l'espanyola que en algun moment determinat amenaçaven de fer-se amb el control de les valls. Alguns documents ja ens parlen de la fundació d'Andorra per Carlemany, partint segurament d'aquesta Carta Poble, i doncs, el cèlebre Fiter Rossell, en el seu manual digest, també cita com a inici de la història andorrana el que seria aquest document de la Carta Poble. Per bé que és interessant també de dir que Fiter, tot i que el cita com a document històric, no l'utilitza com a document jurídic en citar les prerrogatives que tindrien els andorrans, cosa que també és interessant. Quan es va elaborar aquest document? Doncs la veritat és que no ho podem saber del cert i bàsicament doncs, ens hem de fer algunes hipòtesis tenint en compte el context del moment. Sabem que els andorrans, des de final del segle X, van tenir diversos enfrontaments amb els que eren els seus senyors naturals, que eren els comtes d'Urgell, que dominaven també el territori andorrà, perquè Andorra, com no podia ser d'altra manera, amb aquests territoris formaven part del comtat d'Urgell i no tenia cap tipus d'estatus específic dintre d'aquest territori urgellenc. Aquests enfrontaments es van traduir, per exemple, en la destrucció del castell de Pagafolls, amb algun altre enfrontament que es va produir al llarg del segle XI, més que guerres, estem parlant de tensions i de
motius d'enfrontament més puntual, però sembla que els comtes van tendir a allunyar-se de les valls andorranes i de centrar el seu interès en la frontera. Això va fer que uns nous senyors apareguessin al nord del comtat d'Urgell, especialment a Andorra, on van jugar un paper important, i aquests senyors són els bisbes d'Urgell. Els bisbes van començar a guanyar prerrogatives a les valls andorranes i a partir del 1133 van comprar tot el territori andorrà als comtes d'Urgell. A partir d'aquest moment, els andorrans es van trobar que, de cop i volta, els comtes deixaven de tenir un paper directe, tot i que Andorra formava part igualment del comtat d'Urgell, deixaven de tenir un paper directe sobre les valls andorranes i tenien uns nous senyors, que eren els bisbes. I, possiblement, va ser aquest element el detonant de fer elaborar aquest document fals, que atribuïa a Carlemany la fundació d'Andorra i que considerava que els andorrans no podien tenir altre senyor que l'emperador. Això havia de ser, segurament, més que un element per independitzar-se del poder episcopal o del poder comtal, sí que segurament hauria estat una carta negociadora per establir quines prerrogatives tenia el nou senyor, és a dir, el bisbe, sobre les valls andorranes. Per tant, el document s'hauria elaborat segurament a posteriori de l'any 1133 i abans del 1162, perquè el 1161-1162 es produeix un pacte, un acord entre els andorrans, representats per diversos caps de casa, i el bisbe, que justament doncs, pacten aquestes prerrogatives que tenia el bisbe Andorra. Des del moment en què s'assigna aquest document, entendríem que la validesa de la Carta Poble doncs, ja no tindria sentit perquè s'havia doncs, acordat un nou pacte, una nova regulació, i per tant no seria utilitzable un document d'aquestes característiques. Per tant, creiem doncs, que la Carta Poble la van fer els andorrans. Normalment, un document fals, l'autor de la falsificació és a qui més beneficiava sense cap mena de dubte els andorrans, i doncs, segurament es va fer entre aquests anys 1133 i 1161 per tal doncs, de negociar aquestes prerrogatives que tindria els nous senyors, els bisbes d'Urgell, a les valls andorranes. Bé, si us interessa saber-ne més d'aquesta qüestió, tota la recerca que es va fer el 2018 gràcies a una beca de l'Institut d'Estudis Andorrans està penjada al portal web del Centre d'Estudis Històrics i Polítics i us emplacem doncs, a un nou capítol d'aquestes històries de l'Institut d'Estudis Andorrans.